Avui farem bescuit en tassa al microones. Afig tots els ingredients en la tassa. 4 cullerades soperes de farina d'avena en pols. Una cullerada xicoteta o 5 grams de llevat en pols. Una cullerada xicoteta de cacau en pols. Una cullerada gran de sucre. Una cullerada gran o tota la quantitat que t'agrade de coco. Afig un ou i mescla tot fins que quede homogeni. Afig una cullerada gran de trozos de chocolate. I ara afig un poquet de llet o beguda vegetal. Remou bé i neteja la part superior de la tassa i porta-te-la al micro a màxima potència durant 2 minuts i mig. Passat eixe temps, ja tens llest el teu desdejuni o berenar. Serveix-t'ho en la mateixa tassa o passa-ho a un altre plat o recipient. Bescuit en tassa al microones.